Hi ha que veure com d'estranyes són les reaccions de les persones davant segons quines fites o celebracions. Ens trobem en el 924 dia de pandèmia i en la 211 jornada d'invasió injustificada i injustificable d'Ucraïna per part de l'exèrcit d'un president al que ara se li revolta la població perquè no vol participar en aquest desori. El calendari cívic marca la data d'avui com el Dia Mundial sense cotxes, però des de primera hora del matí que les autopistes, les autovies i les carreteres d'accés a les grans ciutats en van plenes de vehicles a motor, que originen una contaminació sonora d'alt nivell i a més provoquen una contaminació atmosfèrica en un alt grau, de primer grau. Com d'estranyes són les persones. Quan davant d'aquesta emergència climàtica disparada no pensem més que en festa i gerinyola, en alçar els muscles i fer com si no passara res, quan la realitat ens mostra una evidència flagrant.